Bé, la meva feina, estic ubicada a l'oficina, en el departament financer concretament, i la meva feina, el meu granet dins de la Fageda, és el tema de facturació. Facturació específicament de làctics, dels iogurts. El fet de que treballem en equip, això és una cosa que m'agrada, no? Que té un sentit. D'entrada d'insectes i d'algun bitxo estrany a l'oficina, se'n podria explicar moltes, però aprofitant que avui fa un dia així d'hivern i tot, doncs us explicaré la nevada. Em va caure una al matí, tots mirant per la finestra, i a l'hora de dinar ja no es podia circular, vam quedar atrapats tots, un piló de gent aquí dintre, aquí a l'empresa, i ens van haver de venir a desallotjar els bombers. La gamma és àmplia, és molt àmplia la gamma, cada vegada més, però me quedo bastant amb els clàssics, amb l'ensucrat mateix, i a hores d'ara hi donaria una bona nota també en els maridatges de marmelades. Doncs per mi la Fageda és un projecte amb ànima, que aquí dintre podríem incloure molta gent diferent, però amb un objectiu clar i que, bé, a nivell personal m'hi sento realitzada. Doncs sí, la meva parella, en David, doncs també és Fageda. Jo vaig començar aquí a treballar, us diré la data perquè ja pot ser així de destí, doncs vaig començar amb un 14 de febrer, que fa molts anys, i en David a cap de 3 mesos. Ens vam conèixer aquí, no ens coneixíem abans. Puc dir que la Fageda m'ha fet créixer professionalment i personalment. Doncs el futur el veig bé, amb molta empenta, té molta força la Fageda. A veure, jo ja fa 20 anys que sóc aquí, i he pogut comprovar doncs, que és una empresa que se sap adaptar molt bé a la situació, i si vinguéssim mals moments segur que se sap adaptar.